Continuem amb l'espai Càpsules de la nostra història. Aquest apartat que prepara el company Javi Milian i que ens explica diferents temes sobre la nostra història. Bé, la càpsula d'avui parla sobre quan va néixer l'independentisme català. Benvingut, Javi. Bon vespre, i per afanyar abans que foti ploure. Com sabeu, quan vinc faig efemèrides. Les efemèrides històriques no cal remuntar-se segles enrere per commemorar-les, i per això avui n'hi commemoraré dues de recents. La primera és que la setmana que ve farà un any que l'Adri va marxar a l'exili i que la Tamara està confinada a casa seva. I no sols recordaré això, sinó recordar-vos que demà a Esplugues de Llobregat hi ha jornades tot el dia, i que dimecres hi ha una manifestació a Viladecans i que s'organitza l'autobús des d'aquí a Tarragona. Després ja al final suposo que recordarà, però us animo que us hi apunteu. I l'altra efemèride, encara és més recent, i és que demà es complirà una setmana que la Ruth està empresonada a la presó de Guatràs primer, ara volem traslladar a Cambrians perquè la gent que li està donant suport doncs tingui més dificultats, coses del govern efectiu i de la nostra policia nacional, i en tot cas, sapigueu que s'ha decretat amb una fiança perquè pugui sortir al carrer, i si entre tots i totes ho fem possible, doncs no arribarem a complir la setmana d'empresonament i la Ruth podrà sortir i tornar cap a casa, i després doncs ja ens enfrontarem al judici que pertoca. Fet aquestes prèvies, com deia l'Òscar, avui us parlaré com va néixer l'independentisme català, i en anteriors trobades ja vam parlar que existeix una continuïtat històrica del poble català com a comunitat pròpia i diferenciada de les seves veïnes, que a causa de l'intent de centralització i unificació del Regne de Castella i posteriorment de l'Estat espanyol, provocarà constants revoltes en defensa d'unes institucions pròpies que foren abolides pel decret de Nova Planta després de la Guerra de Successió. Durant aquests estats populars, la reivindicació independentista, tot i ser minoritària i no tenir una estructura al darrere que la pogués convertir en una opció política real, sempre ha estat latent. Tanmateix, no serà fins al segle XX, quan l'excoronel espanyol de l'exèrcit espanyol, Francesc Macià, qui després del seu desencant amb el paper jugat per la Lliga Regionalista amb la ruptura de solidaritat catalana, en la qual ell era diputat de Corts Espanyoles, impulsarà l'any 19 la Federació Democràtica Nacionalista. Una reorganització que, si bé aspirava a construir una federació o confederació de tots els pobles de la península, assumia per primer cop en la història doncs un partit polític que assumia el programa l'exercici del dret a l'autodeterminació. Aquest, doncs, serà el primer partit polític independentista amb el qual Macià obtindrà la seva primera acta de diputat a les Corts Espanyoles aquell mateix any, el 1919. Tanmateix, hi existien organitzacions polítiques, no electoralistes, que defensaven la independència, des dels centres catalanistes locals escampats arreu de Catalunya fins al Comitè Nacional Català, una organització fundada a París per tots aquells catalans que van lluitar a la Primera Guerra Mundial i que treballava perquè Catalunya pogués tindre representació a la Societat de les Nacions, que era la predecessora de l'Organització de les Nacions Unides, la que coneixem actualment com l'ONU. Tres anys més tard, l'any 22, un sector dissident que no estava d'acord amb l'estratègia pactista i conservadora de la Lliga Regionalista, així com diferents organitzacions locals i antics membres de la Unió Federal Nacionalista Republicana, que havien abandonat aquesta formació després que aquesta pactés amb el Partit Radical de les RUCs, van convocar la Conferència Nacional Catalana per tal de crear un nou partit que fos més ambiciós amb la lluita per l'autogovern de Catalunya. Aprofitant aquesta benentesa, Macià aprofita el seu carisma per intentar que d'aquesta conferència en nascés el primer gran partit polític independentista a Catalunya, que tingués una base més forta que la federació que havia creat l'any 19, per poder fer avançar aquesta lluita. Tanmateix, el seu intent va fracassar i d'aquella conferència en nascé Acció Catalana, que si bé era més nacionalista que la Lliga, en cap cas era partidari de la independència. Davant d'aquest fracàs, Macià impulsa un nou partit, que s'anomena Estat Català, com a evolució de la federació, ja que no sols defensava el dret a l'autodeterminació, sinó ja reconeixia explícitament la independència i del conjunt dels països catalans com a subjecte polític i no sols del Principat de Catalunya. Amb el cop d'estat de Primo de Rivera, l'Estat Català fou clausurat i actuà des de la clandestinitat, apostant per la via armada, la qual fracassà en diferents ocasions, com ja el conegut complot del Garraf o com l'invasió de Prats de Montlló. Tanmateix, en la Conferència d'Esquerres de l'any 30, l'Estat Català fou un dels impulsors d'Esquerra Republicana a Catalunya, el que provocà doncs, que pogués guanyar les eleccions del 31, però en canvi renunciés a la independència per reclamar el federalisme, que és el que defensava Esquerra Republicana de Catalunya.
Això va provocar doncs, que a partir de la Segona República hi hagués diferents decisions, des de l'extrema esquerra, com va ser el Partit Català Proletari, fins a un partit nacionalista pur, com va ser el Partit Nacionalista Català. Tot i això, doncs, l'independentisme durant tota la Segona República va ser un moviment altre cop minoritari. I finalment, doncs, l'Estat Català recuperarà la seva personalitat del juny del 36 i un cop doncs, derrotats en la Guerra Civil, doncs, l'Estat Català serà un dels impulsors del Front Nacional de Catalunya per tal de reorganitzar la resistència a l'exili i per tal d'aconseguir doncs, la independència de Catalunya. I fins aquí la càpsula d'avui i la setmana que ve, sense jo ser-hi present que estaré al País Basc presentant el llibre, doncs, continuarem amb la festa. Moltes gràcies.